Bona tarda i benvinguts tots i totes en aquesta reunió informativa de tota l'etapa de primària, ja a les portes de començar el curs. Si hi ha qualsevol tipus de dubte o qüestió, es pot formular en el xat en aquesta reunió informativa i si no es resol al llarg d'aquesta reunió, la recollirem per donar resposta quan haguem acabat totes les reunions. La informació més específica a la reunió presencial amb el tutor es concretarà a cadascun dels nivells. En aquesta jo donaré una informació més general de tota l'etapa i m'acompanya també la nova cap d'estudis, l'Anna Guirado, que donarà les especificacions també concretes pedagògiques de primària. Molt bé. Doncs a l'ordre del dia d'aquesta reunió parlar de la nova normalitat, del calendari escolar, de la nova llei educativa, de les inversions al curs vinent, dels serveis, de la innovació metodològica, de la internacionalització de l'escola i les concrecions que comentava abans de cap d'estudis. Començarem dient la dada penso que és més rellevant i més important, que és que recuperem la normalitat que teníem abans de tota la pandèmia Covid. És a dir, ja no tenim cap tipus de restricció, ens podem moure amb normalitat i, per tant, les entrades a l'escola ja no cal que estiguin diferenciades per diferents portes d'accés i amb horaris diferents, sinó que recuperem que tothom pot entrar per la porta verda. També recuperem que els nens es poden barrejar. També recuperem que les activitats que teníem abans es puguin fer amb la mateixa normalitat que estàvem acostumats. En definitiva, que ens podem relaxar i que amb tota normalitat amplia molt més la capacitat d'oferta educativa que podem fer a partir d'aquest curs vinent. Parlant del calendari, el calendari de curs vinent i sobretot és una mica especial. A infantil primària comencem ja aquest dilluns i secundària comença el dia 7. És una cosa que no havia passat mai abans. El Nadal és del 22 de desembre fins al 8 de gener, amb dos inclosos, i com sempre, el 21 de desembre acabarem al migdia. Per Setmana Santa enguany cau de l'1 al 10 d'abril. El curs també comença amb dies diferents i acaba amb dies diferents. Per primària acabarà el 22 de juny i secundària acaba el 20 de juny. És la novetat. En quant als dies de lliure disposició, també per al nou calendari escolar s'ha afegit un quart dia de lliure disposició. Com sempre, l'escola té autonomia per decidir-los i, com sempre, a través del Consell Escolar Municipal, les escoles acordem quins dies posem en comú. D'aquesta manera, tots els pares i mares de Badalona coincideixen amb els dies festius. Per al curs vinent, el primer és el 31 d'octubre, el pont de Tots Sants. Per tant, a nivell de planificació, aquest cap de setmana és de 4 dies de festa. El pont de la Puríssima enguany és el divendres dia 9, que serà festiu. Per tant, aquí també tenim 4 dies més de festius. El dilluns 20 de febrer, de Carnestoltes. I el 12 de maig és el pont de Sant Anastasi, que també tenim 4 dies més de vacances. Les festes locals, com sempre, una la coneixem, que és l'11 de maig. I l'altra se n'havia parlat el 29 de maig, però finalment l'Ajuntament ha aprovat que sigui el 5 de juny. Ho fa a l'estiu i fins que no tornem de l'estiu no ens assabentem. Per tant, les festes locals, 11 de maig, 5 de juny. La novetat que tenim enguany, més significativa i que se n'ha parlat en els mitjans de comunicació, és aquest setembre. Aquest setembre, com a novetat, l'última franja educativa es du a terme una activitat extraescolar de lleure educatiu. Això vol dir que els nens i nenes poden estar fins a les 5 i de 4 a 5 fan aquestes activitats de lleure educatiu o els pares poden decidir recollir el seu fill o filla a les 4. A través de l'escola vam demanar una resposta per part de les famílies per fer una previsió de quina és la demanda de contractació de monitors en funció de quants nens i nenes acabaven a les 4 o acabaven a les 5. La resposta ha estat força alta
i ja tenim una previsió una mica acurada. Sí que és veritat que avui us hem enviat a totes les famílies un document que ha de ser el definitiu on es signa si realment el vaig a recollir a les 4 o a les 5. És molt important que el primer dia de curs, el dilluns dia 5, es lliuri en el tutor-tutora, perquè en base a aquest document definitiu ja acabarem de perfilar les contractacions finals que nosaltres hem de comunicar en el departament. Hem de comunicar quants nens fan l'extraescolar i quants monitors tenim contractats. Per tant, és una informació que ens demanen ja a partir del dia 5. Com a escola tenim molta experiència amb el lleure i utilitzem aquesta experiència per planificar aquestes activitats. Aquesta planificació que mostro és per les etapes d'infantil i de primària i aquí estan pensades perquè es toquen tots els àmbits, des d'expressió corporal, des d'esports, des d'activitats artístiques, de joc lliure, etc. És una franja més que s'ha d'aprofitar treballant amb el lleure, però com si fos una part curricularment a nivell d'aprenentatge dels nostres nois i noies. El següent punt és en quant a la llei educativa, la coneguda llei CELA. Ens trobem en una situació una mica curiosa perquè la llei educativa del Ministeri d'Educació es va aprovar, que és d'aplicació a partir d'aquest curs, a partir de l'1 de setembre, però qui ho ha de desplegar és el decret del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. I aquest decret encara està en esborrany, no està publicat. Per tant, és una situació curiosa perquè, en principi, nosaltres hem d'executar el que diu el decret, però aquest decret està en esborrany. Confiem que s'acabarà publicant, perquè la lògica és aquesta. En qualsevol cas, les concrecions que aquest esborrany de decret se'ns ha comunicat a les direccions de les escoles i a cap d'estudis és el que resumeixo aquí. Quin és l'objectiu? Doncs l'objectiu d'aquesta nova llei educativa és aconseguir una societat més justa i democràtica, amb la qual estem d'acord, que cohesioni, que sigui inclusiva, que tingui a tothom, que doni igualtat d'oportunitats i que sigui real i efectiva, que fomenti l'esperit crític, que sigui l'ambient sostenible, digitalitzada, el que en diu la cultura de digitalització, més verda, feminista, reconeixent la igualtat de gènere, i més cohesionada, sense desigualtats socioeconòmiques i més democràtica. Nosaltres coincidim amb aquests valors. De fet, nosaltres, abans que s'apliqués aquesta llei, tenim la sort que com a escola ja fa molts anys que treballem en aquesta línia. Per tant, per nosaltres no és un gran grau d'adaptació, sinó que més aviat la llei ja s'adapta al que ja anem fent a nivell d'escola. Per tant, reafirma el que fem a nivell d'escola, per tant, en aquest sentit estem contents. Per fer una mica de síntesi, els punts claus són aquests. L'aprenentatge competencial. Cada cop hi ha una tendència a fomentar l'aprenentatge més en competències i menys memorístic, que siguin capaços de fer més polivalents en l'entorn real que tindran els nostres nois i noies quan acabin la seva escolarització. La perspectiva de gènere, que reconeguin els drets i deures tant de nois com de noies, tant d'homes com de dones. Això sí que treballar des de l'escola. La universalitat de l'educació, que arribi a tothom, perquè tots formem part de la mateixa societat. La qualitat en l'educació de les llengües, per poder-nos comunicar, per poder llegir i entendre els textos. El benestar emocional, molt important també, de tots els nostres nois i noies, tant a nivell individual com a nivell de grup, molt important. I fomentar la ciutadania democràtica, per poder compartir aquesta societat que entre tots construïm. També per fer una síntesi general de quins són els punts clau d'aquest nou currículum, són els que tenim aquí. Aquest que comentava abans, l'aprenentatge competencial, és el que perdura al llarg del temps. Són aquelles competències que un noi i noia assoleix i li han de durar al llarg de la seva vida, que li han de permetre resoldre diferents tipus de problemes en contextos diferents. El tema de la perspectiva de gènere, que sigui capaç de reconèixer els drets i deures, com deia abans, de nois i noies i d'homes i de dones en igualtat.
La universitat del currículum perquè arribi a tothom. Tothom té la mateixa oportunitat de conèixer. La qualitat en l'educació de les llengües. És molt important dominar la llengua per comprendre la realitat i expressar-se i per poder compartir els coneixements que un tingui. I també, i sobretot, en un món més global, en un context més plurilingüe, dominar com més llengües millor. Fomentar també la ciutadania democràtica, ser capaç de fer crítiques constructives, d'analitzar des d'un punt de vista crític i saber valorar el nostre entorn, així com fer desenvolupaments al nostre entorn sostenible. Es parla del canvi climàtic, que els nostres alumnes siguin conscients de la problemàtica real que hi ha i com poder-hi trobar solucions. I sobretot el benestar emocional. La persona, si està bé, aprèn millor i respon millor. Per tant, en aquest sentit, és un dels punts claus que hem de cuidar al llarg de tota l'educació. Finalment, quant a la nova llei educativa, el nou currículum posa que fa una aposta clara per una avaluació que promou la metacognició, és a dir, ser autocrític, i també el treball col·laboratiu. A nivell d'escola ja fa anys que treballem per projectes i en aquest sentit també fomentem el treball col·laboratiu col·lectiu i el treball individual. Aquesta avaluació, evidentment, la fa el docent, la fa el mestre, que és aquesta avaluació formativa, però també volem que els nostres nois i noies siguin capaços d'autoavaluar-se, que sigui una avaluació formadora, que entenguin on s'han equivocat i com buscar maneres per tirar endavant per resoldre aquells problemes. Perquè al llarg de la vida tots hem trobat obstacles i hem de tenir les eines per poder-los superar. Per tant, és els punts claus que ja treballem amb els nostres alumnes. Per tant, com deia abans, ja coincidim amb els objectius d'aquesta nova llei. L'escola no és només la part reglada que comentava fins ara, sinó que és molt més viva i molt més àmplia. També aquests aprenentatges també s'assoleixen, sobretot amb valors, a través ja sigui de l'esport que oferim a través del club del bàsquet, futbol sala, judo, robòtica, música, xinès, anglès, teatre, arts plàstiques, pintura, programació, creació de vídeos, gimnàs, pilates, ioga, etc. Tota aquesta informació es pot trobar a la pàgina web de l'escola, que està ampliada i es pot posar en contacte amb el cap de serveis per si algú necessita més informació. Estem satisfets d'aquesta oferta amb l'extraescolar. També tenim els moviments juvenils, GEC i ACMACOR, per treballar en el lleure als valors maristes els caps de setmana, la colla gegantera i el club esportiu. Tota aquesta informació es pot trobar a la nostra pàgina web de l'escola, que recomano mirar. En quant a les inversions, enguany en farem una de molt important per crear una aula STEAM en l'edifici de primària, d'infantil primària, per fomentar i donar un impuls a l'aprenentatge en noves tecnologies, matemàtiques i arts. Si s'aproven els pressupostos de cara al final d'aquest curs, també tenim intenció de posar aire condicionat a cicle mitjà. També que se sàpiga renovar les aules segon d'ESO, renovar tot el tema de portàtils que tenim en els carros, que es van espollar i restituir els que no funcionin, així com els ordenadors de sobretaula de les aules. També l'Ajuntament ens ha demanat que fem una intervenció en el mur de l'edifici del temple. Per tant, també farem una intervenció en aquest mur per canviar-lo, sobretot la part de Via Augusta i carrer del Temple. I també, la nova normativa ens obliga a canviar totes les alçades de l'edifici de secundària. Per tant, ens ha obligat a posar moltíssimes baranes en els relleus de tota l'escala, així com a l'escala central de l'edifici de secundària. I sobretot el que s'emporta molts diners a nivell de manteniment de l'escola és el manteniment. Tenim 2 edificis que tenen anys i el seu manteniment és constant i costós. Per fer-hi front a aquestes inversions i tenim present que el departament reconegut pel síndic de greuges no és suficient per tirar endavant l'escola, jo he d'agrair, com a director de l'escola, una vegada més, aquestes aportacions que fan que l'escola sigui viable. No que tingui més diners que una escola pública, sinó que simplement estigui viable, que tingui, com a mínim, igual de diners. Doncs gràcies a aquestes aportacions l'escola existeix, si no, no existiria. Per tant,
el que tenim aquí com a mostra amb dades del síndic de greuges. Doncs si a primària la despesa real aproximada són 4.300 euros, realment només en rebem 2.700. Doncs la diferència ha de venir per altres fonts. És evident, una vegada més, gràcies per aquest suport a l'escola, perquè és absolutament necessari per la seva sostenibilitat. En quant al servei de mitja pensió, servei de menjador, enguany es farà una reunió específica només per als pares que utilitzen aquest servei, amb el cap de serveis, on es donarà a conèixer quins són els monitors i monitores que estaran als seus fills, amb quins criteris s'elaboren els menús. També recordo que la cuina és pròpia i que tenim una dietista que prepara tots els menús de l'escola, que s'envien a casa i, per tant, les famílies coneixen en un mes en abans tots els que es menja cadascun dels dies d'aquell mes. I també explicaran la dinàmica de funcionament i les activitats que es duen a terme al migdia. Per tant, per primària, el 6 de setembre a les 6:30 hi haurà aquesta reunió informativa amb el cap de serveis. El que comentava abans, des de fa anys ja estem amb el procés d'innovació metodològica, amb aquest treball per projectes i àmbits d'aprenentatge, aquest potencial treball autònom i en grup, sobre aquesta ambivalència entre grup i autònom, aprendre a valorar la feina ben feta i tenir un bon nivell d'autoexigència, d'exigència, treballar, com comentava abans, les competències bàsiques per fer alumnes que siguin competents, que estiguin preparats i, sobretot, relacionar aquests continguts, aquests aprenentatges, amb elements que siguin propers i reals, que fan que aquest aprenentatge quedi més a dins l'alumne, el recordi més, l'impacti més. I treballar, evidentment, els valors maristes. Humilitat, esforç, solidaritat, treball i acompanyament sempre des d'un punt de vista transversal. Per anar acabant, un altre punt estratègic és la internacionalització de l'escola. A nivell de món marista, amb més de 600 escoles que hi ha arreu del món, la institució marista vol fomentar aquesta connexió entre aquestes escoles i és el que anomena el xampanyat global, dins una plataforma que es diu Agora. Nosaltres hi estem, l'any passat va néixer i se li vol donar un impuls molt important i nosaltres, evidentment, també la volem utilitzar per fer més contactes amb altres escoles maristes arreu del món. També li hem donat un impuls important a l'Erasmus. L'any passat vam aconseguir que al nostre projecte li donessin un Erasmus i gràcies a aquest projecte es va poder fer un intercanvi subvencionat a Dinamarca. En farem un altre a França també subvencionat i diferents professors han pogut anar a l'estranger a rebre diferents formacions en diferents àmbits per promoure la internacionalització. També tenim vincles que hem construït nosaltres amb escoles d'Irlanda, de l'Índia, de Dinamarca, de França i dels Estats Units per treballar-hi amb diferents alumnes de diferents nivells. La idea és que això vagi creixent, que aquest projecte vagi creixent i es vagi instaurant a dins l'escola i n'estem satisfets. Entre tots anem treballant per aconseguir ampliar-ho i que arribi al màxim d'alumnes millor. Aquí tenim, per veure ràpidament, el mapa dels maristes al món. Com es pot veure, estan a tot arreu, des d'Austràlia fins als Estats Units fins a Sud-amèrica i Àfrica. I també, tot i que afecta molt més a secundària, però també, sobretot a cicle superior de primària, el tema de l'ús dels mòbils a nivell d'escola no es permet utilitzar el mòbil a dins del centre. Per tant, si algun noi o noia el porta, que en tingui cura, que no el faci servir i que, sobretot, que no el perdi. Per tant, simplement aquest recordatori final, perquè és una normativa de tot el centre, afecta més els de secundària, però també cada cop més els de cicle superior. Per tant, també ho recordo aquí. Molt bé, doncs fins aquí la meva part i dono la paraula a l'Anna. Començar presentant-me. Soc l'Anna Guirado i a partir d'aquest any desenvoluparé la tasca de cap d'estudis. Jo avui us explicaré un parell de qüestions més de caire organitzatiu perquè estigueu al dia també d'alguna novetat que hi ha i començarem per l'horari d'entrada i de sortida. L'horari d'entrada al matí és a les 9 i de sortida al migdia és a la 1.
I a la tarda, i aquí ve el canvi, l'horari d'entrada és a les 3 i la sortida és a les 5. La porta s'obrirà 10 minuts abans i es tancarà 5 minuts després. Comentar també que, ja ho ha explicat també en Joan prèviament, que aquest any, seguint les indicacions del departament, a la tarda els alumnes poden acabar les classes a les 4. Però aquells alumnes que ho hagin decidit també amb les famílies poden romandre a l'escola fins a les 5 amb el monitor i fent les activitats que hagin preparat. Aquells alumnes que marxin a les 4, el seu tutor o el seu mestre, qui estiguin, baixaran de la classe fins a la rampa del pati del parc del carrer Pare Claret i allà els mestres aniran entregant i acompanyant aquells alumnes que marxin a les 4. I els alumnes que marxin a les 5, amb els monitors, es disposaran a les zones que ja haurem indicat del pati perquè les famílies entreu al pati i pugueu recollir a les 5 els vostres fills. El dia 5 de setembre, que és el primer dia d'escola, les entrades també són una mica especials. 5è i 6è, és a dir, cicle superior, entreu a les 9, pel carrer Pare Claret. Cicle mitjà, tercer i quart, entrarà a 9:15, també pel carrer Pare Claret. I primer i segon, cicle inicial, entrarà també a les 10 pel carrer Pare Claret. Allà es trobaran els seus mestres el primer dia i començaran ja el que en diem l'AMTU, el projecte que duem a terme durant la primera setmana d'escola. És un projecte on volem treballar molt l'acolliment d'aquests infants, on volem donar l'oportunitat de la coneixença del seu grup, dels seus companys, per aquells que tenen companys nous o hem barrejat el grup. I també es donarà a conèixer el lema d'aquest any. Recordar també que al no haver-hi ja la normativa Covid, el tema pati ja no s'ha de fer per grups bombolla. Llavors també, depenent dels cursos, tornem a la normalitat prèvia del Covid i aquells alumnes que quan baixin al pati podran també esmorzar al pati o en altres ocasions que ja es decidirà amb el mestre tindrà l'oportunitat de fer-ho també a la classe. Comentar també que el material i els llibres el podeu anar portant al llarg de la primera setmana. No cal portar-ho tot el primer dia. Al contrari, al llarg de la primera setmana, fins i tot la segona setmana, els mestres també ja us aniran pautant. Podeu anar portant el material. I també haureu vist, potser alguna família, que en el grup del Teams pot ser que hi hagin anat apareguent els grups dels vostres fills. Recordo també que encara no estan adjudicats, no estan complets encara els grups i no són definitius, però pot ser que hi hagi alguna família que ja hagi pogut accedir per veure el grup del seu fill. Per la meva part, comentar-vos també el dia de les reunions, que les tenim ja concretades per inicial, primer, segon, que estan el dia per segon dijous, dia 29, primer dilluns, dia 3 d'octubre, que també la faran el tercer de primària, i els ja ho podeu veure, que dimarts, dia 27, tenen quart de primària i cinquè de primària i dilluns, dia 26 de setembre, el sisè de primària. Aquestes informacions també les podeu consultar a la web de l'escola. I per la meva part, comentar també un aspecte del tema de l'atenció a la diversitat, que aquest aspecte també us ho comentaran els tutors. L'atenció a la diversitat, com que també les normes Covid han canviat, us en faig 5 cèntims, potenciem sempre que un segon mestre pugui entrar a l'aula per donar reforç dins de l'aula
amb el tutor, per treballar sobretot aquells aspectes més de processos, com els temes de matemàtiques o temes de llengua, fins i tot temes de projectes. Tots aquests aspectes es concretaran el dia de les reunions que fareu amb el tutor. I per la meva part, no tinc res més a dir-vos. Tornar a donar la paraula a en Joan, que tingueu molt bon curs i que sigueu molt benvinguts. Moltes gràcies. Doncs simplement agrair la vostra assistència en aquesta reunió informativa de tota l'etapa de primària i que tinguem molt bon curs i ens teniu a la vostra disposició per tot el que necessiteu. Moltes gràcies.